Ei, lectoris, que Sant Jordi ja és aquí. Tots teniu el vostre llibre o la rosa comprats, no, per regalar? Bé, si no, no passa res. No patiu, que jo ara us deixo les recomanacions de Sant Jordi 2025. Endavant! La primera proposta que us porto és Invisible. Aquesta novel·la juvenil, escrita per Eloy Moreno, és un llibre emocional, sentimental i ple de sorpreses. Tracta sobre un nen, que és aquest aquí, que va a l'institut i està patint un greu cas d'assetjament escolar, també conegut com bullying. Si voleu saber què li passa, doncs més clar que l'aigua. Llegiu-vos Invisible. I a més, té una segona entrega del llibre, que es titula Xarxes. També us recomano Tornar a començar, d'Oliver Jeffers. Segurament és l'àlbum més gruixut que Jeffers ha fet. En aquesta obra, Jeffers busca explicar-li al seu fill d'on venim, què fem aquí a la Terra i una mica la hipòtesi del seu futur imaginari, una mica com volem deixar el món per les pròximes generacions. És un àlbum ple de qüestions filosòfiques que ens fan reflexionar i també pensar que no està malament de tant en tant. I una altra recomanació de la llibretera Oblit de Casnanita és Com la bogeria em va explicar el món. Tracta sobre la Lucy, una nena de 13 anys que no suporta casa seva. Per això està buscant feinetes, estalviant diners, per guanyar-ne el màxim possible i poder fugir, escapar-se, marxar de casa ja, perquè no pot més. A més, ha estat una novel·la molt premiada a Alemanya i per adolescents. I la mateixa editorial té publicada Mary John. Aquesta és una novel·la juvenil i realista. És portuguesa. Tracta sobre la Maria, una noia que escriu una extensa carta d'amor que quasi ocupa tot el llibre cap a en Julio. Són destacables les il·lustracions. Mireu que xulers! Lectoris, espero que les meves recomanacions us hagin sigut útils i que per Sant Jordi tingueu molts llibres, moltes roses i que disfruteu de la diada. Un petó! Adéu, fins a la pròxima!